Què tal? Com esteu, amics i amigues? Així estem altra vegada. Avui anem a parlar, analitzar un documental que a mi em flipa, m'enxissa totalment. Perquè, d'alguna forma reuneix dos de les coses que més m'agraden, que són el tema audiovisual, que per sort tinc la sort de treballar en això, i després les motos, no? I m'agradaria fer un xicotet anàlisi del que han sigut aquestes 4 temporades de Long Way Round, Long Way Down, Long Way Up i Long Way Home. I més o menys què és el que cada una ha aportat i ha llevat, perquè crec que s'ha de parlar també de lo roïn, al món de la moto. Perdoneu-me perquè van haver spoilers, però si no l'heu vist encara, ja pense que vos donarà igual, perquè ja porten molt de temps. Aleshores, comencem. Comencem en Long Way Round. Charlie Boorman i Ewan McGregor es coneixen a una pel·li, estan gravant una pel·li i es coneixen. Els agraden els dos el món de les motos i l'amistat continua. En aquest moment, Ewan li diu a Charlie que per què no fan ixa aventura, ja que la van a gravar, que la graven algú per a d'ells i així no tenen el record. La idea, al final, és relativament bàsica, però un poc boja, i és recórrer 30.000 quilòmetres que separen Londres, des d'on eixen, anant en línia recta, passant per l'estret de Bering, i van fins a Nova York, anar sempre en direcció est. I tot això fer-ho en 4 mesos. I el que fa d'aquesta sèrie, d'esta primera temporada tan brutal, és precisament això, és que decideixen gravar-ho. Aleshores, de sobte te trobes a 2 tios que estan buscant visats per a països que quasi igual ni sabien que existien, que tenen una bona aventura perquè, m'imagino que ho sabeu, és Vox Populi, KTM al final els deixa tirats i per això han d'agafar la BMW, la HS, la 1150, si no recorde mal. És un gran error per a KTM, però bueno. Després també passa que Claudio, que és el càmera, i de fet que ha sigut el càmera en les 4 temporades, s'ha de buscar una moto, s'ha de treure, crec que és un permís internacional, un follon important. Lo guai de tot això és que, de sobte, abans de que comenci el viatge, ja estem nosaltres dins del viatge en ells veient totes les complicacions que poden sorgir, no? I el que mola és que quan tu veus estàs veient problemes reals que tenen, no? Perquè, a Mongòlia no tenen forma d'orientar-se perquè no hi ha moltes carreteres, quasi tot van per pistes i és complicat orientar-se només en la forma dels llacs que van veient el GPS, no? Després n'hi ha un moment també que McGregor cau en la moto, després n'hi ha un accident un poc absurd, però que McGregor s'havia operat la vista, feia relativament poc, i Boorman, no saps ben bé com, però li cau una gota de gasolina i se lia un poc. O que, per exemple, quan estan per Rússia, si no recordo mal, crec que sí, esta carretera dels ossos, no? que van construir els presos del Gulag, els ponts han caigut tots i aleshores han de buscar-se la forma de passar per ahí, clar. I precisament la clau de tot crec que és eixa, no? Que els problemes que els van sorgint, ells no tenen ni experiència ni en eixe moment pressupost per a solucionar-los, no? I això, quan va eixir, la veritat és que l'impacte va ser brutal, no? Perquè ho hem comentat en algunes altres ocasions. És un anunci de 10 capítols sobre una BMW HS 1150, no? I tot l'impacte que va tindre a nivell de màrqueting per a BMW i per al mototurisme en general. Què passava? Que, ostres, és que no era una aventura preparada, no era una pel·li en la que tot està supermedit. Era un docu de 2 col·legues que no sabien ben bé què estaven fent,
no? Però, perquè era una cosa relativament absurda que poca gent s'havia plantejat mai, però que molava, no? Que molava. I això crec que és precisament el que aporta esta primera temporada al món del mototurisme, no? Que va ser la forma en la que tots van descobrir que fer això alguna volta, que el que fora a xicoteta escala, en un col·lega, o a soles, també, per què no, podia molar molt. Bon, i una vegada exprimit esta primera temporada, evidentment funciona molt bé i 3 anys després va anar per la segona. En aquest cas, primer va ser Long Way Round, aquesta segona és Long Way Down. En este viatge fan des de la part més alta d'Escòcia fins a Sud-àfrica. I aquesta vegada sí que és de veres que, bueno, la fórmula ja existia, no? Ja l'havien fet, simplement estava sent aplicada a un continent nou. I cal ser honestos, no va tindre, crec jo, ni de lluny el mateix impacte que la primera, i això crec que ells ho sabien perquè l'audiència ja sabia el que s'atenia, ja sabien, se podien preparar molt millor els problemes, això feia que també en quant a contingut fora més complicada de plantejar. Diguem que la sorpresa havia desaparegut per això, perquè l'audiència ja coneixia l'estructura, no? I el continu misteri de si ho aconseguiran ja no estava, la veritat. Però també és de veres que Long Way Down va fer una cosa important, i és, d'alguna forma, obrir el continent d'Àfrica als motoristes europeus. Perquè a vegades, Àfrica per als motoristes era Marroc i poc més. I clar, després de poder-los passar per Kènia, Tanzània, Ruanda, diguem que aquest viatge la gent va veure que era un viatge possible, no? Que es podia fer, i ficar en imatge i cara a molts llocs d'Àfrica que ni siquiera la gent s'havia plantejat passar per allí. I això realment va ser important també d'alguna forma, no? Perquè quan veus les coses i veus que n'hi ha gent que està fent-les, és quan moltes vegades te planteges tu el per què no ho fas tu també, no? Total, que Long Way Down no va tindre l'impacte de la primera temporada, no? De Long Way Round, perquè s'havien perdut algunes coses, evidentment, però sí que és de veres que va tindre una cosa bona, i és que va, diguem, obrir Àfrica al món de la moto. Que sí, que ja havien passat antes per ahí gent i tal, vale, però va ser la forma de fer-ho més públic o amb una projecció, no? que et donava el cinema o la televisió que abans no s'havia tingut, no? I crec que això és el verdader llegat d'esta temporada número 2. I 13 anys després tornen amb Long Way Up. I aquesta vegada fan una aposta molt clara, i és anar des del punt més al sud de la Patagònia fins a Los Angeles. I ho fan 13.000, 14.000 milles, no sé exactament, 13.000 milles crec que són, unes Harley Davidson elèctriques que modifiquen per a ells. I així ja comença la liada padre, perquè, ells volen fer al voltant de 150 milles diàries per tal de fer tots els quilòmetres, crec que és en 3 mesos, en 100 dies, si no m'equivoque, però és que, clar, les motos tenen una autonomia de 72 milles, teòrica. I amb la idea de portar les motos elèctriques també es suma la idea de portar els cotxes de suport elèctrics, no? I ahí és on entra una marca que no sé si en Espanya està, jo crec que no, però crec que als Estats Units sí que porta temps manejant-se, que és Rivian, que els fica dos cotxes, una pick-up i un cotxe. A banda també crec que van en una, si no recorde mal, van en una furgó en panels solars per a carregar per si de cas, però que és un puto desastre, això. Però Rivian, quan parlen en ells, es compromet a ficar carregadors durant totes les... cada 100 milles, crec que és, o una cosa així, se compromet a ficar carregadors per a les motos. Spoiler, sale mal. Perquè, a la fi, i això crec que és una de les
no sé, per a mi, de les cagades més això, a la fi s'ha de veure que sempre porten un camió en un generador dièsel darrere. I clar, si tu comences i vens la idea de que és possible fer un viatge a Xina en unes motos elèctriques, tens un problema, perquè, bueno, no d'alguna forma, tal qual va ser a Xina, van sacrificar la èpica del viatge per mantindre un fil conductor d'un mundo verde i mundo happy, no? I clar, en aquest tema del generador dièsel ahí darrere, i que intenten amagar-lo, però apareix sempre en alguns planos, perquè és impossible d'amagar un camió darrere. Diguem que se sacrifica, jo el que veig és que sacrifiquen l'honestedat del format, no? la crua realitat del format i demés, per tal de mantindre una narrativa verda, no? Una narrativa ecològica, que no ens enganyem, vull dir, tot això en tecnologia era impossible de mantindre. I clar, van voler d'alguna forma vendre i estar en eixa línia d'un món verd i de l'ecologisme i tot això, que està genial, però clar, quan els va eixir malament, perquè els va eixir malament, entre ser fidels al format o continuar amb aquest missatge verd, doncs van decidir continuar a tope en aquest missatge verd. I ho van intentar amagar en l'edició, però clar, és que a la mínima que et fixes, i normalment qui veu estos programes o aquestes sèries es fixa perquè li interessa com es fa tot, doncs ho veus. I aquest és el problema bàsic que va tindre aquesta temporada, no? I que no va tindre en el seu moment Long Way Round i no va tindre tampoc el que tenia menys sorpresa, com hem dit, Long Way Down. I és que en els altres programes, en els altres capítols, quan no podien avançar, ho mostraven. Quan uno se caía o passava alguna cosa, ho mostraven. I aquesta imatge de vulnerabilitat que donava el fet de que te caigueres, el fet de que anaves curt de gasolina, el fet de que tingués un problema, jo què sé, pel mal d'altura, no sé, el que fora, era una vulnerabilitat que ensenyaves i que per això molava, no? Què passa? Que aquesta vulnerabilitat que n'hi havia, en aquest Long Way Up, aquesta vulnerabilitat és precisament el que havia manejat tota esta temporada, no? I era el freno elèctric. I resulta que acaben amagant-la perquè se n'adonen que és que no és factible, no? O sigui, és impossible fer-ho tal com ho estan fent. I amb aquest missatge verd i ecologista que volen donar, que, com vos dic, està molt bé, però potser no era la forma de mostrar-ho, el camió en el generador dièsel i les motos carregant ahí, al final és el missatge més sincer i més honest que donen, crec jo, en els 10 capítols, no? Però, clar, eixa era una realitat que no volien mostrar. I per això cal que a nivell d'imatge és, jo crec, clarament el millor de les 4 temporades, però clar, si la imatge està molt bé, però el missatge es dilueix perquè és fals, aleshores la temporada perd prou. Continuem ara en Long Way Home. I és que després del desastre, el desastre que havia sigut Long Way Up, aleshores, què fan? Tornen als orígens, tornen a, entre cometes, lo fàcil. Què és això? Intentar tornar a enganxar a la gent que li agraden les motos de veritat. Jo ho veig així. D'ahir, per exemple, que facin l'elecció d'aquestes 2 motos
dos motos clàssiques que s'agafen, una Moto Guzzi i una BMW, si no recordo mal. I també és de veres que, bueno, jo crec que la idea un poc de redimir-se, no? Ho fan tot en un entorn controlat, que aquest entorn controlat és en aquest cas Europa, on saps que si tens qualsevol contratemps o si la moto, al ser clàssica, funciona mal o li passa alguna cosa, saps que a menys de 20 quilòmetres tens un lloc on solucionar tots els teus problemes. I és que qualsevol moto clàssica és bàsicament oli, goma i metall. I el bo que tenen, dins de tot, és que qualsevol problema que te doni eixa moto és molt més autèntic que el fet de que a una moto elèctrica se li acabe la bateria. I el que comentàvem en aquesta quarta temporada, no? que bueno, Europa no és Mongòlia, no és la ruta dels ossos, no és creuar Àfrica. Europa és un continent, doncs això, que a 20 quilòmetres segurament tens un taller, tens supermercats i tens absolutament qualsevol cosa que necessites per a la moto. Aleshores, què és el que van fer, crec jo? Doncs bé, intentar tornar a l'autenticitat de les motos, no? Fer ficar en pantalla dos motos en caràcter, però amb la tranquil·litat de que, bueno, si passava alguna cosa, xuaven en un lloc segur. I bo, fins ací aquesta sèrie de 4 temporades. Jo crec que, d'alguna forma, Long Way Round va funcionar perquè, per tot el contrari, no? Perquè no pretenia funcionar, no pretenia amagar res, només pretenia mostrar una locura entre dos amics que se'ls havia passat pel cap i que en el fons sabien que molava, però que no sabien per a res o no es feien la idea de la repercussió que anava a tindre, no? D'alguna forma, este accident audiovisual, no ens enganyem, va canviar una indústria sencera. Perquè tot el que va vindre després, cal que en diferent mesura, però va ser un intent de repetir l'èxit de la primera temporada. A vegades va funcionar més, a vegades menys. Jo crec que en cap cas va arribar al nivell de la primera temporada, però també és de veres que, es va perdre d'alguna forma la innocència del format, no? Per una part és normal perquè bueno, ja has fet una temporada com Long Way Round, de la que pense que t'han naixit tots els problemes que te poden naixir, però d'altra forma ja començaren a entrar missatges que d'alguna forma no eren sostenibles en el format, no? I això fa que vas molt més preparat també i aquesta innocència, evidentment, es perd, no? I jo crec que a lo millor el missatge bo, vull dir, les 4 aventures, evidentment, són aventures que qualsevol que ens agradi la moto ens agradaria viure, no? Però bueno, estem fent una comparativa i un anàlisi, o per almenys és molt personal. Igual pot ser que algú pense que la tercera temporada va ser la canya, però bueno. Però el que ens ensenya, o el que jo intento aprendre des de Long Way Round, o bueno, en Long Way Round, és que moltes vegades les millors aventures i els millors viatges són les que passen quan el teu pla no és perfecte, no? Quan no està tot absolutament tancat. Perquè quan no tens un pla perfecte, la realitat t'obliga... O sigui, no t'obliga, la realitat s'imposa al guió que tu tenies. I aleshores, això no s'anem a enganyar, sempre mola més. I bé, ara sí, fins ací este anàlisi d'esta sèrie que va canviar una indústria, com diguem. La veritat és que jo l'he gaudit molt i de tant en tant està en l'Apple TV. Jo me la fique ahí, me gaste 9 euros, crec que són això no és propaganda, però bueno, me la fique en l'Apple TV i me veig les 4 temporades de tant en tant i m'ho passe bé. Espero que algú en algun moment se li ocorrega fer altra cosa similar o pareguda, que crec que l'entreteniment o la creació de contingut al voltant del món de la moto i d'això, crec que no n'hi ha ningú disposat a gastar-se 2-3 milions de dòlars en fer aquest tipus de contingut quan
pot fer un contingut no diari, però bueno, cada 2 o 3 dies per YouTube, que té una capacitat de marge, no? Te pots manejar més en el tema guió, no necessites de pressupostos tan brutals i això. Però bueno, veurem si arriba el moment. Espero que vos hagi agradat este xicotet anàlisi. Si no l'havíeu vist, doncs, bueno, teniu l'opció de veure-la i si l'heu vist, doncs, bueno, sí que agrairia que, no sé, xerrem ahí en comentaris i me deixeu la vostra opinió al respecte. Ens veiem al pròxim capítol. Adeu.